Hola, sóc la Tamara, tècnica de Protecció Civil, i avui us oferiré consells per gaudir de les activitats de Carnestoltes de manera segura, com ara a les rues o les festes de disfresses. Informa't bé dels llocs per on passarà la rua. No pugis a baranes, reixes o altres elements inestables i travessa els carrers i vies ferroviàries pels passos habilitats. Si vas amb infants, poseu-los la polsera o una targeta identificativa amb el nom i telèfon de la persona de contacte per si es perden. Si vas acompanyat o en grup, acordeu prèviament un punt de referència on trobar-vos en cas que us separeu o us perdeu. En cas d'emergència, és imprescindible que actuïs amb calma, sense córrer ni empènyer per evitar situacions perilloses. Abandona el lloc de forma ordenada, respectant l'ordre de sortida i segueix les indicacions dels serveis de seguretat. Des de Protecció Civil esperem que passeu un bon Carnestoltes amb seguretat.